Hola! Anem a celebrar amb vosaltres el Dia del Llibre, dia 23 d'abril. I jo, per a celebrar-lo, de tots els llibres que tinc a casa, he triat aquest. De quin color són els besos? L'autor és, l'autora en este cas, Rocío Bonilla. I, si voleu, us conto el conte. En este conte hi ha un personatge, que és una xiqueta com vosaltres, que es diu Mònica. Però diu que tothom li diu Minimoni. Per què? Perquè és mini, és xicoteta. Diu, el meu nom és Mònica, però tothom em diu Minimoni. Quan pedaleig en la meva bicicleta, soc més ràpida que el vent. M'agraden les oronetes, els pastissets de nata i maduïssa i escoltar els contes que em conta ma mare. En casa sóc l'encarregada de les plantes del balcó, perquè m'agrada arruïssar-les i dir-les coses boniques, perquè cresquen més de pressa. Així va Minimoni de passeig en les seues plantetes i el seu ninot. Però per damunt de tot, el que més m'agrada és pintar. Pintar moltes coses de colors, de molts colors. Pinta, per exemple, marietes roges, els cels blaus, els plàtans grocs i fins i tot coets. També ha pintat pingüins i goril·les, però, Minimoni mai ha pintat un bes. I també li agraden els besos, però mai ha pintat un bes i diu, de quin color són els besos? Com puc pintar-los? I comença a pensar. I diu, ja ho tinc. Podria pintar els besos de color roig, com la salsa dels espaguetis, que tant m'agrada. No, de roig no. No, definitivament no, de roig no, perquè roig diuen que és el color de quan s'enfada la gent. Se posa roig i comença a enfadar-se. I no, quan dones besos no estàs enfadat. Aleshores, no. Bueno, crec que no. El roig crec que no serà. I continua pensant. Continua pensant i diu, verd! A lo millor és verd perquè m'encanten els cocodrils. Són molt simpàtics, sempre se li veuen els dents. No, verd. Verd crec que tampoc, perquè resulta que és que no m'agraden les verdures, diu Minimoni. No m'agrada el bròcoli, no m'agraden les bredes, els pèsols, un poquet les carxofes, però no sé, tampoc el té clar, així que ni roig ni verd, no sé, ja veurem. Continua pensant. Groc! M'encanta el color dels girassols i de les bones idees, perquè les bones idees són grogues, veritat? Però encara que els besos siguen dolços com la mel... La mel... lo que no m'agraden són les abelles! És que alguna volta l'ha picat alguna. Aleshores tampoc té clar si poden ser de color groc. Ni roig, ni verd, ni groc... I si els pinte de marró? Sí, els besos són dolços com el xocolate. Ni machis com el bosc de la tardor. Però és que ahir vaig xafar una caca que també era marró. Crec que tampoc serà marró. Sí, no sé. Blanc com la neu, diu Minimoni. Seran blanc com la neu, brillant com la lluna i les estrelles. Però és que els besos són càlids i la neu és tan freda. Mare meva, que no arriba a trobar el color dels besos. Continua pensant i diu, i besos de color rosa, deliciosos, com els meus pastissets preferits. Tots aquests es fa ella, amb maduïsses. No, diu. Això sí que no.
No, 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 no. És que no puc suportar ni a les princeses ni a les fades que sempre van de rosa. Oh, aleshores tampoc el té clar. Rosa tampoc. Ai! Ai! Diuen que el blau és el color de la tristesa. Però jo no el tinc clar perquè sí, quan m'enfade i estic trista, sí, estic de color blau. Però si me fiquen en l'aigua de la piscina o de la platja m'ho passe superbé. I això no és trist. Pues no ho sé, a lo millor blau. O un altre color podria ser el negre. No, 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 no. No m'agrada el negre de la foscor, per la nit, ni el negre dels monstres, no m'agrada, no, el negre crec que tampoc, ni el gris del fum de les fàbriques i del fum dels cotxes, no, gris, no sé, perquè si pense, resulta que també n'hi ha coses grises que sí que m'agraden. Per exemple, pues m'encanten els elefants i els rinoceronts i els hipopòtams i les ovelles negres, m'encanten les ovelles negres. Són divertits, com alguns besos. Podrien ser grisos, també. Mini-moni està feta un bon embolic. No sap si els besos seran negres, verds, grocs, roses, blau, marró, gris, rojos. Tu què penses? De quin color penses que poden ser els besos? Els besos més bonics que t'han donat mai o els que has donat tu? Com seran els besos? Pensa, pinta, dibuixa i me'l dius. Conte contat, conte acabat. Us ha agradat? Un beset de colors.